parlen el català, aprenen el català, difonen el català i utilitzen també la llengua com a un valor de desenvolupament personal. Ningú diu que això no hagi de ser així. El que sí diem és que si exigim aquests deures hem d'atorgar els mateixos drets. Això sí que ho diem. I aquesta és la diferència entre la nostra proposta i la proposta de Convergència i Unió i el Partit Popular. És una diferència fonamental. Igualtat d'obligacions per descomptat, igualtat de drets també, perquè si no és discriminació, en alguns casos és xenofòbia i és clarament crear una ciutadania de primera i una ciutadania de segona. Convèncer la gent que la millor manera de resoldre aquests problemes que de vegades van derivats d'una mala gestió de la immigració passa per reconèixer drets, no per criminalitzar persones. És simple, però ens ho hem de creure. I hem de deixar d'acusar algú de ser simplement allò que no és, que no vol ser, simplement perquè no és com nosaltres creiem que hauria de ser.